I ballant de nivell, David Montaner i Albert Torres defensen diumenge, demà en Buja, el mallot de campions del món de ciclisme en pista. Aquests darrers dies en tenen per separat. Spain in the gold medal position. Jo crec que arribem bastant bé de forma, amb moltes ganes, ganes de tornar a defensar el títol o per lo menos tornar a estar en el pòdium. Tuvim des de setembre fent moltes competicions plegats i ara en el Barça ha anat a València en la selecció. Jo he quedat aquí perquè crec que és millor per jo entrenar aquí a Mallorca i bueno, la feina ja està feta. Realment el que feim junts és tècnica, sobretot, perquè el que és físicament cadascú ho fa per seu compte i la tècnica crec que la duim bastant bé. L'any passat sí que potser tenia més pressió perquè sabia que podien guanyar i era, diguem, el somni de tota la meva vida, però enguany pues, ja han guanyat i el que vengui pues, bo serà. Hi ha moltes parelles, la veritat és que és una carrera molt ràpida i molt tècnica i qualsevol te pot sortir de poc a fa volta i han guanyat. Supos que després del dia de la competició pues, te poses un poc més nerviós, però la veritat és que això és el que m'està fent sempre i és una carrera més. Una carrera més, val, però una carrera que és campionat del món. I no tothom pot córrer un campionat del món. Molta sort.